I està en marxa el tercer fòrum d'arts escèniques aplicades i tenim un breu però intens recorregut i sobretot tenim la il·lusió d'haver treballat força per compartir amb tots vosaltres aquests dos dies d'activitat. L'Institut del Teatre ha generat a través de l'Observatori d'Arts Escèniques una plataforma per promoure el teatre i la dansa des d'una visió inclusiva i de proximitat. Estem convençuts de la capacitat transformadora i d'apoderament de les arts escèniques en les persones, els grups i les comunitats. Aquesta edició, el Fòrum, centra la seva mirada en la funció i capacitat de les arts escèniques en l'educació. Crec que tots els que estem aquí compartim que l'art és essencial i indispensable per a la formació integral de la persona. Partim d'un concepte d'educació més ampli del que té lloc només dins d'una aula o en el marc del sistema reglat. Parlem d'educació al llarg de la vida, educació als espais comunitaris, als serveis socioeducatius, al carrer, etc. Més aviat ens hauríem de preguntar si pot existir un model educatiu sense les arts i sense la força transformadora de la creativitat. Creiem fermament que no. A nosaltres, com a Institut del Teatre, ens correspon fonamentalment la formació i la transferència de coneixement. Aquest és el sentit d'aquest Fòrum 2017, contribuir a la reflexió, al debat i a la generació d'oportunitats de tots aquells que volen millorar la seva capacitat. Per això, seran dos dies d'aprenentatge compartit des d'un vessant molt pràctic. L'Institut del Teatre serà un espai participatiu, activador de neurones i de ben segur de la resta del cos, espero. I crec que ja ho ha sigut fa una estoneta. Hem intentat programar activitats variades que contemplen les estrictament pràctiques, com els tallers o la presentació d'experiències, però sense deixar de banda trobar-nos per reflexionar o compartir la visió d'experts, confluint tots en la pregunta clau: què aporten les arts a l'educació i, si efectivament és així com pensem, com podem avaluar els projectes i, per tant, millorar-los. Avaluar i millorar són dos reptes inseparables que treballarem aquests dies també. Em sembla que ningú s'escapa que a Catalunya, a banda de moltes revolucions que estem fent, n'hi ha una que s'anomenen primaveres pedagògiques, que és un plantejament global de per què eduquem, què serveix l'escola, què hi van a fer els nens i nenes a l'escola cada dia, quin és el motiu, per què hem de, com a societat, invertir molts esforços i molts diners, no prou, n'hauríem d'invertir molt més, segur, però estem invertint molts diners perquè vagin cada dia a l'escola, i els instituts, i la gent gran, per què serveix l'educació, per què ha de servir. En aquest plantejament global que estem vivint com a societat i que transformarà irreversiblement l'escola, segur, més d'hora o més tard, hi ha diverses coses que lliguen molt amb el tema de les arts i que m'agradaria ser capaç d'explicar-vos-ho. Una primera és posar la persona en el centre del seu aprenentatge. Hem de posar no el sistema, no el currículum al centre, sinó la persona que pugui elaborar itineraris educatius propis vinculats a les seves capacitats i a les seves motivacions. Aquesta altra és una altra reflexió que lliga molt amb avui, que és el de la motivació. Venim d'un sistema educatiu basat en la transmissió. Fins i tot hi ha algú que té el coneixement i el passa algú que no el té i aquest el passa directament. Fins i tot amb coses com la dansa trobaríem manuals d'aquells, si recordeu de ja uns anys enrere, que marcaven com ballar el xa-xa-xa, has de posar un peu aquí i un peu allà. Això sabem que ha quedat antiquat, les motivacions de cada persona són diferents, les possibilitats, i hem d'incorporar a l'educació més llenguatges. Si posem l'alumne al centre de la persona, entenem que el llenguatge oral, el llenguatge escrit, hi ha molta gent, hi ha moltes persones que no són la principal manera que tenen d'aprendre, d'interpretar i de relacionar-se amb el món. I per tant hem d'incorporar nous llenguatges, llenguatges visuals, llenguatges de moviment, i en això, evidentment, les arts, la música, hi tenen molt a veure i molt a oferir. Des del món local, la Diputació de Barcelona, sabeu que el que ens dediquem és a donar suport als ajuntaments i, en el nostre cas, a les polítiques educatives dels ajuntaments. El món local ha estat
clau i és capdalt en els ensenyaments artístics. Estem parlant de només de la demarcació de Barcelona, perquè us en feu una idea, hi ha 122 centres municipals o comarcals de música, d'arts, de dansa. Això implica uns 30.000 alumnes, fora del sistema reglat, per entendre'ns, uns 30.000 alumnes matriculats en aquests centres i d'un col·lectiu de 1.650 docents. Per tant, fins i tot numèricament no parlem d'un tema menor. Com us dèiem, aquesta setmana hem inaugurat i hem començat la xarxa d'escoles municipals de música i arts, perquè entenem que l'educació, i vinculat en aquesta revolució pedagògica, entenem que l'educació, si ha d'estar centrada en la persona, no pot estar desvinculada dels entorns de la persona. I sabem que l'entorn educa, que l'escola de música, que les escoles d'arts tenen més sentit quan formen part de la vida social i cultural d'un municipi, quan en són la columna vertebral o quan són la font d'alimentació de les entitats musicals, de les colles de cultura popular, dels concerts, de la festa major, de tot allò de la vida social que passa. Per tant, agafo les paraules de la Magda de que això ha de ser un aprenentatge compartit. Ens agrada molt que ens hagueu convidat. Venim aquí amb molta expectativa també d'aprendre moltes coses, perquè al cap i a la fi, com molt bé deia ella, es tracta d'avaluar tot allò que estem fent i repensant-ho cada dia i cada vegada per fer-ho molt millor. I en primer lloc volia agrair a l'Institut del Teatre que hagi volgut centrar aquest fòrum d'arts escèniques aplicades en l'educació, perquè ens sembla que sempre és un bon motiu intentar tendir ponts entre l'art i l'educació, i estem en un moment en el qual, a més, ens sembla, a part d'un bon motiu, imprescindible. Crec que avui sabem que educar no és només transmetre coneixements, no? Segurament quan ens vam, diguem-ne, educar o quan vam anar a escola de petits, els que ja tenim uns certs anys de la meva generació, doncs el que fèiem era intentar memoritzar, intentar aprendre, diríem, allò el que ens deien, no? Crec que avui sabem clarament que educar és donar eines, és donar eines personals, és donar eines socials, que educar és estimular el pensament, que educar és generar consciències i, per tant, educar és un procés que s'aborda des de moltes disciplines i que sempre està o ha d'estar o hauria d'estar connectat amb l'experiència. No? I per això, en el cas de l'art, és tan significatiu i en el cas de les arts escèniques aplicades, resulten un marc d'aprenentatge tan apropiat, un marc d'aprenentatge immillorable. No? L'art estem en un moment de repensar, el Rafa, el diputat, s'hi referia fa un moment, també al principi la Magda, estem en un moment de repensar l'educació, estem certament en una altra primavera pedagògica que es deia, i estem en un moment de repensar l'educació per transformar-la. Des de les estratègies que directament en educació portem en aquest àmbit, parlem normalment de quatre eixos, i parlem de quatre eixos en aquests últims temps. No? Diem que l'educació ha de replantejar el seu propòsit i, per tant, ha de reflexionar sobre el perquè de l'educació, sobre les seves finalitats. Parlem també que l'educació ha de replantejar i ha d'abordar les pràctiques, de quina manera, les metodologies, de quina manera estem treballant en educació. Ha d'abordar també una reflexió sobre l'organització, sobre tots els processos mitjançant els quals s'organitza el fet i el procés educatiu, i a més ha de replantejar i ha de centralitzar-se i focalitzar-se molt en l'avaluació, que és el que fa també aquest fòrum, que és intentar analitzar, intentar veure si allò que estem fent, allò que estem pensant, allò que estem aplicant, serveix realment al propòsit, que és el primer element de reflexió que apuntàvem. Si serveix al propòsit, ho hem de seguir fent. Si no serveix al propòsit, hem d'abandonar aquestes pràctiques i hem d'intentar fer altres pràctiques. Aquests quatre eixos són la base del que avui anomenem la innovació educativa i de molts moviments que estan en aquests moments encapçalant, no? Com pot ser el moviment d'Escola Nova 21 o com poden ser també la xarxa de competències bàsiques en el món educatiu. No? Me parece importante esta diferenciación porque la pedagogía tradicional siempre nos ha dicho que lo importante es el cerebro, ¿no? Lo importante poner en clase en funcionamiento es un cerebro, es hacer multiplicaciones, es hacer composiciones gramaticales. Y mientras que el cerebro está funcionando, ¿cómo está el resto del cuerpo en una clase tradicional? ¿No? Sentado, anquilosado, castigado, disciplinado. Creo que este es uno de los cambios más importantes que tenemos que hacer en esta primavera pedagógica que afortunadamente estamos viviendo. Y creo que hay que poner encima de la mesa
que el cerebro sin el resto del cuerpo no funciona en absoluto. Por lo tanto, no es que abandonemos el cerebro hay que tenerlo también, pero hay que meterlo dentro del cuerpo y por lo tanto tenemos que, si queremos cambiar la educación, empezar a hablar de una pedagogía del cuerpo. Entonces, en el libro de Marina Garcés, que os recomiendo muchísimo a todos que leáis, que se llama Un mundo común, encontré esta frase. Encontré una frase en la que ella habla de la honestidad con lo real como una virtud que define la fuerza material. Ella habla de un arte implicado en su tiempo. Pero yo cambio la palabra arte y digo, la honestidad con lo real es la virtud que define la fuerza material de una educación implicada en su tiempo. Sirve, yo creo, que para cualquier término. Pero esta frase me da a mí una pauta muy importante para entender cuál era mi voluntad de innovación, cuál es la voluntad o esta idea tan potente en mí que quería cambiar las cosas y que creo que compartimos todos los que estamos aquí o comparte la primavera pedagógica. Entonces, me parece muy interesante decir, ahí va, sí es verdad, yo quiero cambiar porque lo que quiero ser es honesta con lo real.